Aquest és un poema del llibre Quan, escrit pels volts de l'any 79 i publicat, no, perdó, escrit pels volts de l'any 74 i publicat l'any 79. Es titula Projecte. Quan ja seré molt vell i em cargoli el reuma i una lentitud pessigui amb tremor les meves venes i els meus ossos, em caiguin les dents i les bosses dels ulls i no senti els brams dels homes. Calaré foc a la manta i a la cadira de rodes. Aniran per la finestra els bàlsams i els xarops. Sense espardenyes fugiré rient per la pluja.